El més important de l'espai no és precisament la dimensió, sinó el que en podríem dir l'afluència. És a dir, com es desenvolupa l'espai passant de l'interior a l'exterior, passant d'un ambient a un altre ambient. Jo puc estudiar molt sobre el projecte, puc preparar-me molt l'espectacle, però jo no tinc el concepte de l'espectacle fins que no tinc identificat en quin espai queda situat. You'll say, did they love you or what? I'll say, they love what I do. Els planetes sabem que relativament estan molt a la vora, que són els nostres veïns, i en canvi està gaire lluny una altra estrella diferent del Sol. But my fingers are sore, my voice is too. Intervé en tots els conceptes de la relativitat, tota la física i la física moderna i les matemàtiques modernes parteixen de conceptes d'espai molt discutibles i molt contraposats fins i tot algunes vegades. En el propi espai no hi ha espai per un mateix, no ha de ser només per un mateix, sinó ha de ser també pels altres. Soc un urbanita recalcitrant que a mi el que m'agrada és el paviment, l'asfalt, els tramvies, el soroll del carrer, la plaça pública, etc. I per tant, el meu lloc més aviat no és un lloc de jardí propi, sinó un lloc d'espais col·lectius. Perquè l'espai no m'hi he de moure, només he d'aixecar els ulls. I de dia, doncs, veuré poca cosa, potser, depèn del lloc que estigui, però és que a la nit tinc l'espectacle, a més, el més barat que existeix. Jo la idea que m'impressiona més és que és buit, perquè d'una galàxia a l'altra, d'una estrella a l'altra, bueno, comparat amb les nostres dimensions, és una cosa completament buida. Això és com l'arquitectura. L'arquitectura té una part interna del fet de construir un espai interior per la comoditat de la persona que l'ocuparà, però té una altra condició que és la de formar part d'una escultura que farà l'skyline de la ciutat, no? Per tant, en el meu jardí no necessito ni un metre quadrat, necessito una cadira, m'hi assento i en el teu jardí, en el meu jardí, hi ha lloc, doncs, per tot l'espai.